hem d'anar a les causes. Aleshores, hem de veure que el principal problema de seguretat de Barcelona són els furts i els robatoris. És més del 90% dels delictes, per tant, i és el que més ha augmentat. I és el que genera més sensació d'inseguretat en l'espai públic. No? Per tant, sobretot, hi ha altres qüestions en les que s'està intervenint, com el tema del tràfic de drogues, s'han fet intervencions en el Raval, que han tingut èxit, i seguim treballant en aquesta línia, però el principal tema de seguretat són els furts i els robatoris. Per què s'ha disparat això? Perquè fa any i mig o dos va haver-hi un canvi judicial i va deixar d'existir la reincidència com a agravant. És a dir, abans la justícia distingia el que era un petit lladre ocasional del que eren lladres professionals que roben desenes i desenes de vegades, fins i tot en bandes organitzades. I això tenia agravants que podien acabar en presó. Això, una sentència s'ho va carregar. I això ha donat la sensació d'impunitat, perquè què passa? Guàrdia Urbana ha augmentat les detencions, un 15% ha augmentat les detencions. Per tant, la feina policial es fa. I fan falta més recursos que hem d'anar treballant per anar augmentant la plantilla. Però Guàrdia Urbana fa les detencions. El que passa és que entren al jutjat, paguen una multa i surten i els hi surt a compte tornar-hi. Per tant, s'ha de fer un canvi judicial. I aquí n'hem parlat ja amb Albert Batlle, és una de les coses que volem portar a la Junta Local de Seguretat, de que s'ha de fer una feina en fiscalia. Creiem que hi hauria d'haver una fiscalia especial que efectivament agafi aquest tema i dir, bueno, doncs, amb les lleis actuals, quin altre tractament pot haver-hi per distingir aquestes diferents situacions i llançar un missatge de que no hi ha impunitat, de que no surt a compte robar. Aquest és el missatge que necessitem que la justícia doni.